Moltes gràcies, senyor president. Molt bon dia. Il·lustres diputades, il·lustres diputats, representants de les organitzacions sindicals agràries, de la federació de diferents federacions, organitzacions agràries, del CORMA, de la Federació de Pesca, del món forestal, del món agrari en general i gent del meu departament. Com ha dit el president de la comissió, l'objectiu d'aquesta compareixença és defensar i presentar, de fet, el pressupost del Departament d'Agricultura pel 2012, on esperem, i jo també personalment, que hi hagi una interpretació rigorosa de les dades, atenent, com no pot ser d'una altra manera, a la realitat actual i al context en el que ens trobem. En aquest sentit, la meva intenció és buscar el consens amb tots els grups parlamentaris, tal com es va manifestar durant el passat i recent debat parlamentari relatiu a la reforma de la política agrària comuna. És per aquest motiu que els ofereixo el diàleg per tal d'arribar a un màxim d'acords possibles que, en definitiva, redundin en les millors solucions pel sector alimentari, forestal i pesquer. El pressupost de la Generalitat de Catalunya pel 2012, en el seu conjunt, incorpora la segona fase de l'ajustament per equilibrar la situació financera de la Generalitat i assolir l'objectiu del dèficit de l'1,3, la qual cosa requereix un esforç d'austeritat i de credibilitat i una aposta per l'activitat productiva que comporti creació d'activitat econòmica i ocupació. Aquesta és l'única fórmula per revertir l'actual situació i que Catalunya torni al camí del creixement econòmic. Aquest sector és un dels pocs que s'està mostrant resistent a la crisi i que no perd ocupació, que creix en noves activitats i incorporacions i també creix en l'àmbit de les exportacions. El 2012 comença amb forts reptes, no tan sols dels derivats de les incerteses de l'economia en general, sinó dels propis objectius de la política agrària. Cal remarcar en primer lloc l'important debat que ha de conformar la nova política agrària comuna. En segon lloc, la nova política pesquera comuna amb un nou instrument financer com és el Fons Europeu Marítim i de Pesca. I en tercer lloc, les necessàries actuacions per a la gestió dels mercats agraris i la moderació de la volatilitat, objectiu que ja han esdevingut global i que ha estat assumit per les diferents organitzacions, tant econòmiques com internacionals, i pel propi grup del G20. En relació a les estructures organitzatives del sector, caldrà fer un gran esforç per integrar i articular unitats productives i comercials més eficients i més capaces d'obtenir una sòlida posició en un moment de grans canvis en les polítiques, en la tecnologia, en les interrelacions globals i en el rol de l'agricultura en la societat, amb l'objectiu d'anar cap a un creixement equilibrat i sostenible. En aquest context, el Departament ha centrat els seus esforços per contribuir als objectius del govern, focalitzant els màxims recursos possibles a l'impuls de l'economia productiva, en aquest cas la del sector agrari, agroalimentari, pesquer i forestal de Catalunya, tenint en compte especialment la resolució 671 del 14 del 2010 del Parlament sobre el món agrari. El pressupost del Departament, que es presenta en aquest cas avui en aquesta comissió per la seva aprovació, per l'exercici 2012 és de 501,7 milions d'euros, representant això un increment del 16,7% respecte a l'any 2011. En la presentació dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya pel 2012 es van facilitar les dades del pressupost sense les despeses financeres i sense les despeses finançades amb ingressos de caràcter finalista. No es tenien en compte les despeses del capítol 8 financer, que en el cas del Departament, 46,4 milions d'euros, són molt importants ja que comporta donar suport al sector empresarial a través de facilitar l'accés al crèdit mitjançant préstecs als diferents sectors agraris, pesquers i de la indústria agroalimentària per finançar bàsicament projectes d'inversió que generin major activitat econòmica, ocupació i impuls a la internacionalització de les empreses. Aquest capítol 8 financer ha augmentat força al Departament, en concret 10 milions d'euros que equivalen a un 27,5% d'increment. Tampoc no es contemplaven en aquesta presentació les despeses finançades amb ingressos de caràcter finalista, que en el cas del Departament són una part d'ajuts destinats al sector productiu en el marc del programa de desenvolupament rural, finançats amb aportacions de la Unió Europea i les aportacions a REGSA pel pagament de les obres de regadiu. Amb aquests paràmetres, el pressupost del Departament pel 2012 va sortir una presentació que va fer el conseller d'Economia amb un import de 340,7 milions d'euros. Del total de pressupost del Departament, 501,7 milions d'euros, el 70,2% d'aquest pressupost, és a dir, 352 milions d'euros, es destinen de manera directa al sector, mitjançant ajuts, aportacions a empreses, préstecs i inversions directes en infraestructures. La resta, és a dir, el 29,8%, 149,7 milions d'euros, es destina a despeses de personal i de funcionament de totes les unitats del Departament. A aquests recursos, com vostès saben, s'hi han d'afegir dels fons provinents d'altres administracions públiques, que es preveu d'obtenir per un import superior als 500 milions d'euros addicionals al pressupost que ara es presenta, la qual cosa comporta una disponibilitat total de més de 1.000 milions d'euros, dels quals 852 milions es destinaran directament al sector. El projecte de pressupost pel 2012 del Departament s'ha confeccionat atenent els següents criteris. Primer,
Tal com es va preveure en el pressupost del 2011, es fixa com a criteri prioritari mantenir tots els ajuts cofinançats per aconseguir la màxima disponibilitat dels recursos pel sector. Un primer criteri que hem considerat bàsic és el manteniment i fins i tot en alguns casos l'increment dels imports destinats a ajuts que són cofinançats amb la Unió Europea i amb l'administració de l'Estat, de tal manera que s'han pogut augmentar respecte al 2011 les línies destinades a projectes empresarials líder a les zones rurals en un 8,5%, a la modernització i transformació del sector pesquer en un 25,6% i a les inversions en les indústries agroalimentàries en un 21,9%. Això suposarà obtenir uns 98,2 milions d'euros addicionals als que es destinen directament a donar suport al sector a través de les diferents línies d'ajut cofinançades en el marc del Pla de Desenvolupament Rural i del Fons Europeu de Pesca. Segon criteri, donar suport al sector empresarial facilitant l'accés al crèdit mitjançant préstecs sense interessos. El capítol 8 financer del pressupost del Departament pel 2012 preveu crèdits destinats a facilitar préstecs sense interessos a empreses perquè puguin dur a terme inversions per la millora de la seva capacitat productiva, la creació d'ocupació i la seva internacionalització per un import de 46,4 milions d'euros, la qual cosa representa un increment del 27,5% respecte a l'any 2011. Tercer, impulsar les obres en matèria d'infraestructures de regadiu i de camins per facilitar millores productives al sector agrari. En concret, es preveu unes aportacions a Regsega per un import de 40 milions d'euros per donar impuls a les obres del canal Segarra-Garrigues. D'altra banda, també s'han consignat 106,2 milions d'euros d'aportacions a Regsa per dur a terme diverses obres en matèria de camins i regadius de les xarxes de regadius del Xerta-Sénia, del Segrià Sud, de la Terra Alta, del Garriga Sud i de la Conca de Tremp. Quart criteri, donar el màxim suport al sector per prevenir possibles dificultats en la producció. Això es preveu fer mitjançant la línia d'ajuts per les assegurances agràries per un import de 8,9 milions d'euros, el que suposa un augment de l'1,1 en relació a l'any 2011. I cinquè criteri, disminuir de forma significativa les despeses de funcionament generals del Departament que no van destinades directament al sector, aquest any amb una reducció del 22% de les despeses generals de funcionament. Tot seguit farà una exposició de les diferents línies d'actuació que van destinats a aquests 501,7 milions d'euros del pressupost per l'exercici 2012 del Departament. En primer lloc, el Programa de Desenvolupament Rural PDR. Tal com he comentat anteriorment, un dels criteris prioritaris que hem seguit a l'hora de confeccionar el projecte de pressupost és l'augment dels imports que el Departament destina al conjunt de les línies del PDR, la qual cosa permet, a més, afegir a aquestes actuacions un important finançament dels fons europeus i estatals. Pel que fa a la situació d'execució del PDR, podem dir que el 2011 s'ha assolit a Catalunya un import d'ajuts en despesa pública total que engloba els recursos aportats per les tres administracions públiques, l'europea, l'estatal i la catalana, de 131,7 milions d'euros, xifra molt superior a la mitjana dels 4 anys anteriors, 2007-2010, que va ser de 96,5 milions d'euros. Això demostra l'aposta ferma que fa el Govern de la Generalitat per a aquest sector, malgrat les dificultats financeres en què ens trobem. En total, en el període 2007-2011, l'import executat en el PDR ascendeix en el total de la despesa pública a 517,7 milions d'euros. Per l'exercici 2012, el Departament preveu continuar amb una línia ascendent en relació als recursos a aportar per part de la Generalitat, de forma que es preveuen aportacions a aquest programa per import de 52 milions d'euros, un 4,6 més que l'any 2011. Així mateix es preveu incorporar els romanents de l'exercici 2011 de 8 milions d'euros addicionals, la qual cosa comportarà una aportació de la Generalitat al PDR de 60 milions d'euros. Això hauria de permetre obtenir uns recursos addicionals de 82 milions d'euros, amb la qual cosa s'assoliria una despesa pública total de 142 milions d'euros per l'any 2012. Això significa, per tant, també acabar l'any 2012 amb una execució total del PDR de 659,7 milions d'euros, atès però que la previsió del conjunt del període 2007-2013 és de 1.062 milions d'euros, quedarien per executar 402,3 milions d'euros al final de l'any 2015, tenint en compte que es permet executar aquesta despesa, com vostès també saben, els següents anys de l'acabament, la regla N+2. Atès que pels propers exercicis no es preveu una millora molt substancial dels recursos públics i que hi ha mesures dins del PDR que ja han assolit un grau d'execució molt elevat i d'altres que estan en un grau més baix, des del Departament s'està treballant en proposar a la Unió Europea una reprogramació de les diverses mesures del PDR i una modificació a l'alça del percentatge de participació dels fons europeus en l'execució d'algunes de les mesures, la qual cosa ha de comportar salvaguardar al 100% les aportacions que ha de fer la Unió Europea mitjançant els fons FEDER.
Els imports continguts en els projectes de pressupost del 2012 de les diferents línies del PDR són les següents. Pel contracte global d'explotació, 27 milions d'euros, desglobat en els següents conceptes. Modernització de les explotacions agràries, 13 milions d'euros. Incorporació de joves en explotacions agràries, 4,5 milions d'euros. Activitats agroambientals, 3,5 milions d'euros. Indemnitzacions compensatòries, 3,4 milions d'euros, diversificació de l'activitat agrària, 1,5 milions d'euros i altres ajuts, 1,1 milions d'euros. Ajuts al projecte LEADER, 6,5 milions d'euros, funcionament de la subvenció local, 1,3 milions d'euros, ajuts per actuacions de les comunitats de regants, 3,5 milions d'euros, ajuts a l'accessament anticipat de l'activitat, 0,8 milions d'euros, suport a la modernització i internacionalització de les indústries agroalimentàries, 7,3 milions d'euros, ajut pel foment de la promoció del consum de productes autòctons, 0,8 milions d'euros, ajuts en matèria de gestió forestal sostenible, 4,1 milions d'euros i formació, 0,7 milions d'euros. En total, com deia, 52 milions d'euros. En la majoria d'aquestes línies s'ha mantingut l'import en relació al pressupost del 2011, mentre que en aquelles mesures que van destinades d'una forma més directa a la incentivació de l'activitat econòmica i a la creació d'ocupació s'han fet increments significatius. En concret, la línia destinada a ajuts al projecte LEADER augmenta un 8,5% i la destinada al suport de modernització i internacionalització de les indústries agroalimentàries s'incrementa un 21,9%. En relació al Fons Europeu de Pesca, dins d'aquest pressupost del 2012 s'ha fet també una aposta molt important als ajuts cofinançats per la Unió Europea destinats a la modernització del sector pesquer amb un import de 4,9 milions d'euros, la qual cosa suposa un augment del 23,9% en relació a l'any 2011. Això permetrà obtenir uns recursos addicionals dels fons europeus de 8,2 milions d'euros. En relació al programa de recerca i innovació en ciència i tecnologia, dins de l'objectiu de la millora de la competitivitat, la modernització i la rendibilitat de les empreses del sector, considerem molt important donar un impuls a la recerca, a la innovació i al desenvolupament en la ciència i en la tecnologia agroalimentària. Des d'aquest punt de vista, és fonamental disposar d'un instrument com és l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, i el consorci fet i participat del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. El pressupost de l'IRTA per l'exercici 2012 ascendeix a 40,3 milions d'euros i d'aquests 40,3 milions d'euros l'aportació del Departament és de 15 milions d'euros. En aquest cas, en el mateix sentit, el Departament preveu fer una aportació de 1,1 milions d'euros al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya per l'exercici 2012. Conjuntament amb l'IRTA i el Centre Tecnològic es consoliden les activitats de transferència tecnològica al sector, principalment a través del Pla Anual de Transferència Tecnològica, que ha d'apropar les noves tecnologies i els nous coneixements a tot el sector. En relació al programa de promoció del consum i de l'exportació de productes agraris catalans i de la internacionalització de les empreses, un dels objectius estratègics del Departament és la promoció dels productes catalans i la seva internacionalització. Per dur a terme aquestes actuacions, a banda de determinats ajuts per a les indústries agroalimentàries especificats dins del programa del PDR, el Departament disposa de dues entitats que duen a terme una tasca molt important i imprescindible. Una és la promotora d'exportacions catalanes S.A., Prodeca, i l'altra és l'Institut Català de la Vinya i del Vi, l'INCAVI. Aquestes dues entitats preveuen un pressupost pel 2012 de 8,3 milions d'euros en el seu conjunt, dels quals 5,6 corresponen les aportacions del Departament. En relació al programa de finançament a empreses del sector, atesa la dificultat en què actualment es troben les empreses per aconseguir finançament en el mercat, es considera també imprescindible i una prioritat posar a disposició del sector unes línies de préstec amb interès zero mitjançant l'Institut Català de Finances, la qual cosa ha de permetre i facilitar a les empreses del sector dur a terme inversions necessàries que els permetin augmentar la seva productivitat i crear ocupació. L'import a destinar a aquests préstecs en el pressupost del 2012 és d'un import de 46,4 milions d'euros. Això implica un increment de 10 milions d'euros addicionals als consignats en el pressupost del 2011 amb un augment que representa del 27,5%. Aquest import es preveu destinar a facilitar préstecs amb interessos totalment bonificats per a les següents actuacions. Inversions per l'adequació d'explotacions ramaderes de les normes europees sobre el benestar animal, inversions per la modernització de la maquinària agrícola, inversions en matèria de regadius, inversions per la transformació i la millora de les indústries agroalimentàries, inversions per la modernització en el sector pesquer i inversions en plantes de biogàs. A través de l'ICA-ICF es preveu també donar suport financer als sectors agrari i pesquer mitjançant diverses línies de préstecs, algunes d'elles a l'aportació d'ajuts per cobrir els interessos. En relació al programa d'infraestructures pel desenvolupament rural i la transformació i millora en matèria de regadius, el sector agrari, des del nostre punt de vista, ha de disposar de mecanismes per poder fer front a situacions adverses des del punt de vista climatològic. L'any 2011 hem vist com Catalunya ha tingut problemes de sequera importants que han afectat de forma significativa a diversos sectors. Per això és cabdal dotar d'infraestructures de regadius al territori que permeti millorar la competitivitat de les explotacions, les condicions de vida del món rural i l'equilibri territorial i que contribueixin a la fixació de la població
situació en el territori, de tal forma que es converteix en una solució estructural a una realitat agroclimàtica adversa. Amb aquest objectiu, en el pressupost del Departament del 2012 es preveuen unes aportacions de 146,2 milions d'euros a empreses com Regsa i Regsega per executar les inversions en matèria de regadius i en matèria de camins. En concret, es preveu un impuls important de les obres de construcció del Segarra-Garrigues amb una aportació de 40 milions d'euros a l'empresa Regsega. Així mateix, amb l'objectiu d'aprofitar al màxim el potencial d'aquesta infraestructura estratègica, fa pocs dies, com vostès saben, el govern va fixar el preu de l'aigua d'aquest canal en 0,088 euros per metre cúbic, amb unes bonificacions importants sobre la part fixa de la tarifa que van del 75% fins al 25% durant els 3 primers anys, la qual cosa ha de permetre augmentar l'autorització d'aquest regadiu. D'altra banda, el Departament posarà a disposició del sector una unitat d'assessorament especialitzada a Tàrrega per informar els regants sobre com incrementar la productivitat i la competitivitat de les seves explotacions mitjançant el reg. És el que anomenarem l'oficina del regant. Unes altres inversions importants previstes en el pressupost del 2012 són també, com els he dit, els regadius del Xerta-Sénia, del Segrià Sud, de la Terra Alta, del Garriga Sud i de la Conca de Tremp. La realització d'aquests projectes ha de suposar la dinamització econòmica de les zones afectades, tant per la creació directa de noves explotacions agrícoles com per l'increment de l'activitat de les empreses agroalimentàries i agroindustrials i de la resta dels sectors econòmics dels diferents territoris. També es preveuen millores substancials en camins a diversos termes municipals de Catalunya. En relació al programa de protecció i conservació del medi natural, per aquest programa, per aquest any 2012, el projecte de pressupost incorpora 58,7 milions d'euros, entre els quals n'hi ha 4,1 destinats a ajuts en matèria de gestió forestal sostenible en el marc del PDR. És un objectiu prioritari en aquest àmbit fer compatible la preservació dels valors naturals i de la biodiversitat amb la dinamització de les activitats que s'hi desenvolupen a fi de mantenir la població arrelada al territori, prevenir incendis, evitar l'embosquiment i contribuir al reequilibri territorial de Catalunya. S'ha de continuar amb la consolidació de la gestió dels parcs naturals i espais protegits, amb l'optimització dels recursos forestals i amb la millora del programa de prevenció d'incendis forestals, impulsant la recerca, la creació d'infraestructures recolzant les ADFs i revisant els plans de protecció civil. Es continuarà desenvolupant també en aquest 2012 els plans de recuperació i de conservació de les espècies amenaçades. Per tal d'assolir aquests objectius és fonamental l'actuació que duen a terme els agents rurals i la participació de les diferents entitats que col·laboren amb el Departament. El Centre de la Propietat Forestal, Forestal Catalana i el Consorci entre el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. En relació a la formació professional agrària i pesquera, el pressupost de l'any 2012 és de 1,9 milions d'euros destinats a la formació. Aquest pressupost anirà destinat a l'especialització i la professionalització de les escoles de capacitació agrària en funció del territori, que estaran més orientades a fomentar l'emprenedoria. Atès que també des del Departament considerem la formació com una eina bàsica per la millora de la competitivitat del sector agrari, potenciarem l'ensenyament a distància, amb la qual cosa es podrà optimitzar els recursos disponibles mantenint els objectius a assolir. Amb menys farem més. En relació al programa de sanitat vegetal i animal, una altra prioritat del Departament consisteix en vetllar per la sanitat vegetal i animal mitjançant els controls més efectius. En aquest sentit, l'import que es preveu destinar a aquest programa l'any 2012 és de 5 milions d'euros. Les actuacions del Departament en aquest àmbit van adreçades a controlar la introducció i la dispersió de plagues vegetals a les explotacions agrícoles, a millorar les tècniques de lluita contra aquestes plagues i a millorar les condicions sanitàries dels animals i el seu benestar per aconseguir uns aliments sans i segurs. En relació al programa d'ordenació, reconversió i suport als sectors agraris pesquers, des del Departament es preveu destinar l'any 2012 20 milions d'euros a donar suport als sectors agraris i pesquers, amb l'objectiu de millorar la viabilitat i la competitivitat de les explotacions. Per assolir aquesta fita es preveuen diverses línies d'actuació. En relació al sector agrari, els ajuts a les assegurances agràries es considera una mesura fonamental per evitar els riscos per a les explotacions agràries, per la qual cosa s'hi han previst 8,9 milions d'euros, xifra que s'incrementa en un 1,1% en relació a la anualitat 2011 i amb una previsió de 34.000 explotacions beneficiàries. D'altra banda, en aquest àmbit, treballarem també en la modificació de l'estructura de l'assegurança agrària, per tal que les explotacions afectades percebin les compensacions adequades als perjudicis efectivament produïts. En relació també als ajuts per a la liquiditat de les explotacions per compensar la davallada de la renda pels danys catastròfics i per la reconversió dels cítrics, per un import global de 1,8 milions d'euros. Aquesta partida ha augmentat un 13,2% respecte a l'any anterior, com a conseqüència de la previsió pressupostària que ha fet el Departament per dotar línies de liquiditat a les explotacions de diferents sectors afectats per factors climatològics o per la disminució de la demanda, com són els de la fruita dolça, els de l'olivera, els dels viveristes o les plantes ornamentals.
També des del punt de vista del foment i l'impuls de la reconversió de l'agricultura i la ramaderia, i en concret a la producció agrícola ecològica i a la producció integrada, i foment de la protecció de les races autòctones en perill d'extinció i de la producció de races explotades en règim extensiu. Tot això comporta una consignació pressupostària de 2,4 milions d'euros. I després hi ha diverses actuacions de suport al sector agrari que inclouen les aportacions a les organitzacions professionals agràries, aportacions a diferents consorcis i entitats i altres ajuts al sector per un import global de 2,1 milions d'euros. En relació al sector pesquer, es preveu una línia de préstec d'1 milió d'euros per fomentar les inversions en aquest àmbit. També es preveu 1,7 milions d'euros adreçats a actuacions de suport a aquest sector mitjançant la promoció de nous mercats pels productes de pesca i agricultura i les aportacions a confraries de pescadors i altres entitats del sector. Tot això conjuntament amb els recursos que es preveu destinar a la modernització i millora de les estructures empresarials pesqueres dins dels fons europeus de la pesca, que ja he comentat anteriorment, 4,9 milions d'euros, comporten uns recursos totals adreçats al sector de 7,6 milions d'euros. I finalment, en relació al programa de suport a les indústries agroalimentàries, a més dels imports ja contemplats en el PDR, per ajudes a la transformació d'indústries agroalimentàries, 7,3 milions d'euros, de les aportacions a Prodeca, 3,1 milions d'euros, i en el finançament d'aquestes indústries mitjançant l'ICA i CF interès zero, 25,9 milions d'euros, es preveu en aquest pressupost 2012 la xifra de 7,8 milions d'euros destinats al suport a les indústries agroalimentàries amb especial dedicació a les cooperatives, per al qual es preveu una línia específica d'ajuts per un import de 10,5 milions d'euros amb un abast plurianual pels anys 2012 i 2013. En conclusió, el pressupost del Departament d'Agricultura s'incrementa en un 16,7% respecte al 2011 i prioritza els recursos destinats a l'impuls del sector productiu, especialment pel que fa a la referència a la seva modernització, competitivitat i internacionalització. El 70,2% es destina de manera directa al sector, mitjançant ajuts, aportacions a empreses, préstecs i inversions directes a infraestructures. El pressupost garanteix el manteniment dels ajuts cofinançats i en alguns casos l'incrementa. Està previst que s'incorporin 500 milions d'euros de finançament procedent d'altres administracions, la qual cosa implica disposar d'uns recursos pel 2012 de més de 1.000 milions d'euros. L'increment d'un 27,5% dels recursos destinats a donar suport al sector empresarial a través de facilitar l'accés al crèdit mitjançant préstecs per finançar projectes d'inversió que generin major activitat econòmica, ocupació i impuls a la internacionalització de les empreses. Prioritza aquest pressupost les inversions en infraestructures estratègiques per al desenvolupament rural i la millora de la productivitat i la competitivitat del sector, especialment en matèria de regadiu, Segarra-Garrigues, Xerta-Sénia, Segrià Sud, Terra Alta, Garriga Sud i Conca de Tremp. I es continua mantenint els criteris de contenció i d'austeritat de les despeses de funcionament generals del propi departament que no van destinades directament al sector amb una reducció del 22% en relació al pressupost del 2011. Aquest pressupost, per tant, està alineat plenament amb els objectius del Pla de Govern i els eixos del Pla departamental pel 2012, entre els quals cal destacar els següents criteris. Seguirem avançant en el compliment de la resolució 671 de 14 d'abril del 2010 del Parlament de Catalunya sobre el món agrari en les polítiques de reactivació econòmica i foment de l'emprenedoria agrària al nostre país. Treballarem amb el sector per elaborar el posicionament comú davant les reformes de la PAC i del Fons Europeu Marítim i de Pesca que ens afecten molt directament. Impulsarem les línies d'acció vinculades a la millora de la qualitat, la professionalitat, la formació, la recerca, la innovació, la promoció dels mercats de proximitat i la transferència tecnològica. Fomentarem la política de crèdit promovent mesures que facilitin l'accés al finançament per part de les empreses del sector. Compatibilitzarem la preservació dels valors naturals amb el creixement econòmic i la dinamització de les activitats agroindustrials, pesqueres i forestals que es desenvolupen en el territori. Prioritzarem l'exportació i la internacionalització dels productes i de les empreses del sector. Col·laborarem amb el sector per cercar eines que vagin destinades a la regulació dels mercats cap a l'equilibri competitiu. Treballarem conjuntament amb les entitats adscrites al departament per tal que cerquin major i millor finançament del sector privat i que optimitzin els seus recursos que els permeti apropar-se a l'autofinançament. I finalment continuarem treballant en la línia de la simplificació normativa i administrativa i potenciarem l'administració electrònica. Aquests són, per tant, els eixos del pressupost del Departament d'Agricultura per l'any 2012 que sotmeto a la seva consideració. Moltes gràcies. Gràcies, conseller, per la seva brevetat.